Continuem assumint en solitari el cost de determinats serveis finançats en titulars d'altres administracions i hem de continuar buscant noves fórmules de finançament per poder fer front a les inversions de competència municipal. El no tenir pressupostos ni del Govern Central ni de la Generalitat des del 2017 fa que tinguem que ser més prudents i més responsables a l'hora de confeccionar-lo. La participació en impostos de l'Estat té un pes del 23% dins del nostre pressupost, un import importantíssim de 7,7 milions d'euros pel 2020. Aquest import és el que és finalment el mateix import que el lliurament a compte revisat del 2019, pensant en l'acord a què han arribat govern i sindicats d'incrementar les retribucions dels treballadors públics en un 3,30%. Aquest acord, junt amb la reducció de la jornada laboral, amb l'increment de cost de la seguretat social de la policia a càrrec de l'empresa, de la possibilitat de jubilació avançada i per diferencials que assumeix la corporació de programes del SOC i també per la valoració de llocs de treball i les antiguitats corresponents als triennis vençuts i tanmateix alguns ajustos a la plantilla, fan que l'import augmenti respecte al 2019 de 824.000 euros i pel consolidat en 1.083.000 euros. El rati de personal sobre el consolidat global és d'un 36%, amb un total de 13.703.000 euros. El pressupost de l'Ajuntament pel 2020 és de 36.165.000 euros. S'incrementa, no, perdoneu, i el pressupost consolidat és gairebé 38 milions d'euros. L'increment és d'un 7% respecte al consolidat de l'any 2019. L'informe de l'interventor es constata que és un pressupost anivellat en equilibri i en despesa, tal com disposa la normativa. Aquest Ajuntament té principi d'equilibri pressupostari, tal com té que ser. A més de la partida de personal que he destacat, que hi ha dues àrees on l'increment en els últims anys ha estat molt important i val la pena que entrem a comentar-lo. Una és l'àrea d'educació. L'any 2020 l'aportació inicial és de 1.790.000 euros. Si aquí afegim les subvencions de joventut, ens n'anem amb un pressupost d'educació d'1.858.000 euros. Un increment d'un 22% de més en relació al 2019. Aquesta seria una de les àrees en què en els darrers anys ha tingut l'increment més gran. L'any 2012, sense anar més enllà, l'aportació de l'Ajuntament fou de 740.000 euros. O sigui que l'increment ha estat en tots aquests anys d'un 150%. Cal tenir en compte que hi ha hagut un decrement en l'aportació del Departament d'Educació que ha obligat a l'Ajuntament a fer un esforç extraordinari per mantenir les escoles bressol, els menjadors escolars o la UEC i altres serveis que es consideren essencials per a la infància i l'adolescència de la ciutat. Una altra de les àrees és la de serveis socials, que per l'any 2020, entre l'aportació i les partides d'Ajuntament al Consorci d'Acció Social de la Garrotxa, s'hi destinaran inicialment 1.260.000 euros, un increment respecte a l'any passat d'un 20-32%. Quan els hi dic inicialment és perquè saben que moltes vegades tenim que fer alguna aportació addicional per les ajudes d'urgència social. En els últims 7 anys, l'aportació al Consorci ha augmentat en un 64%. Aquestes aportacions que fem permeten mantenir les ajudes socials, el servei d'atenció a domicili, el tractament de violència de gènere, el manteniment dels centres d'esplais socioeducatius i, entre altres, necessitats socials. En polítiques d'ocupació es preveu una partida d'1.074.000 euros amb l'objectiu de continuar treballant per reduir la taxa d'atur, garantir una millor qualitat dels llocs de treball i buscar fórmules que permetin ajudar les persones que fa temps que estan a l'atur. En l'apartat que dediquem a entitats i associacions, ens tenim que sentir tots plegats molt orgullosos del teixit associatiu que tenim en aquesta ciutat i la voluntat és garantir i potenciar les activitats que realitzen. Per això consolidem la mateixa aportació que l'any 2019. L'Ajuntament aposta també, com ve fent en els últims anys, en afavorir les polítiques mediambientals de transició energètica, d'energies renovables i de lluita contra el canvi climàtic. Aquest fet queda recollit, entre altres temàtiques, a través del programa Hola Domus. És una actuació transversal que relaciona medi ambient amb habitatge i aspectes socials desenvolupats mitjançant el Fons Social de Garantia d'aquest programa, que té una assignació pressupostària dins el programa d'inversions i també té una altra partida per ajudes a famílies sense recursos que s'hi vulguin acollir. No entraré al detall en el pressupost dels organismes autònoms, entenent que ja se'ls va informar en les seves pròpies juntes. En tot cas,
si tenen alguna pregunta dels urbanismes, hi ha els regidors de les diferents àrees que els poden informar. El pressupost d'inversions que presentem és d'un import de 4.862.000 euros, un 53% més que el 2019. Aquest és un del pressupost més alt dels últims darrers 10 anys. L'any 2009 van ser 8 milions d'euros el total d'inversions que es varen fer a la ciutat. Una de les inversions més destacades, junt amb l'Espai Cràter, és el pla de renovació dels nostres barris. Necessitem actuar en barris construïts des de fa més de 60 anys i que amb el pas del temps requereixen de millores en el seu conjunt. Per al 2020 es preveu una inversió d'un milió d'euros i es contemplen amb inversions d'enllumenat, paviment, seguretat, mobilitat i també clavegram. Ens cal continuar fent polítiques d'habitatge, 460.000 euros, comprar sòl per futures construccions, fent derrocs i donar ajudes. Renovem el compromís amb els PIAMs, el del nucli antic i el del barri de Sant Miquel. Continuem també amb els pressupostos participatius. La pràctica totalitat de les inversions del barri es realitzaran amb recursos propis de l'Ajuntament, estalvi d'ordinari, venda de patrimoni i préstec. Tal com he fet menció abans, l'Espai Cràter és una de les altres inversions destacades. Del pressupost total del projecte, l'Ajuntament hi destinarà prop d'un 20%. Pel 2020, 303.000 euros. La resta del finançament arriba a través de subvencions. Aquest és un projecte transversal, educatiu, mediambiental, cultural i de promoció econòmica. En la millora dels equipaments educatius, culturals i esportius es preveu una inversió total de més de 300.000 euros. D'aquests, 160.000 euros es destinen a centres educatius, millora de les escoles de primària i també de l'escola d'art. L'objectiu és avançar en el compromís de destinar un milió d'euros en 4 anys per obres de millora dels centres educatius. També l'Ajuntament fa una aposta important en informàtica per adaptar-nos a les noves necessitats tecnològiques del segle XXI, mitjançant uns rèntings a 4 anys amb un import anual de 84.000 euros que ens permetrà adequar la maquinària i el programari a aquestes necessitats. El 2020 també avançarem en els treballs per a la redacció dels projectes de construcció de la piscina municipal coberta. Demanarem un nou préstec per fer una part d'aquestes inversions. Un nou préstec es justifica en el fet de complir amb els paràmetres de la legalitat vigent. Estem amb un rati consolidat del 59%, quan el límit establert és del 75%. L'endeutament previst a 31 de desembre del 2019 xifra a l'entorn dels 17,8 milions d'euros. Recordem que el 2009 el deute era de 28,5 milions. La despesa financera es reduirà en el 20 en 16.000 euros i les amortitzacions seran de 1.890.000 euros respecte al 1.778.000 euros que vàrem amortitzar l'any 2019. Estem amortitzant crèdits que són cars i amb els nous que estan per sota de l'1%. Tenim que destacar també que de cada 100 euros que entren a l'Ajuntament se'n destinen 7,52 euros per cobrir el cost del deute financer. Aquí es havia arribat a destinar l'any 2010 13,24 euros, el que posa de manifest la salut financera d'aquest Ajuntament. Des d'aquesta regidoria i des de serveis econòmics es continuarà revisant el circuit de la despesa, sempre buscant una millor gestió a través del BPM. Hem d'anar millorant en la transparència de la informació i exercint un control més estricte sobre les àrees i els òrgans gestors, alhora que una major participació de tècnics i responsables de l'equip de govern.